Igual que han fet altres ajuntaments de la zona, degut a la situació econòmica actual, l'Ajuntament d'Amposta aprovava fa molt pocs dies en sessió plenària noves ordenances fiscals, la modificació de 8 impostos i taxes que han augmentat. Això ja va portar al seu dia el vot contrari i la reacció contrària dels grups de l'oposició i especialment de Junts per Amposta. Manel Ferrer, exalcalde i cap de l'oposició, a dia d'avui considera que els increments del 36% de la taxa d'escombraries o el 10% de l'IBI són abusius i escandalosos. I considera que la mala gestió de l'equip d'Adam Tomàs és el que hi ha permès tot plegat. Aquesta pujada d'impostos, que no és només de la contribució que puja quasi bé un 10%, repeteixo, o de les escombraries, que deixem com a mesures, que se'n va al 36,5%, que són les que pugen, són més criminals, sinó també de tots els impostos, impostos directes, indirectes, taxes i preus públics en general, perquè pugen entre el 10, el 15 i fins al 30%. Repeteixo una vegada més, aquesta pujada massiva d'impostos és indecent, és abusiva, és escandalosa i no serà assumible per a moltes famílies d'aquí d'Amposta. I la veritat, jo crec que és una burla a moltíssima gent que ho està passant francament malament en un moment de crisi econòmica. Val la pena recordar que Amposta en aquests moments és dels municipis de més de 20.000 habitants de la província de Tarragona, és la que té la renta per càpita més baixa. Som la ciutat més pobra de més de 20.000 habitants de tota la província de Tarragona. Tampoc podem oblidar que aquí a Amposta plou sobre mullat, perquè aquest govern d'Esquerra Republicana de Catalunya no només puja els impostos d'una manera desbocada, sinó que en crea de nous, com per exemple la taxa del cementiri o la taxa del clavegueram, amagat en el rebut de l'aigua perquè la gent no ho vegi. Per cert, val la pena recordar també que la rehabilitació i construcció de nous nínxols i la reposició de clavegueram i de serveis, això no és patrimoni de l'actual alcalde, perquè això ja ho han fet l'anterior govern sense aplicar impostos. També ho criticava el membre de Junts, Xavier Gutiérrez, junt amb Manel Ferrer, criticava la falta d'un pla de contenció de la despesa. La justificació de l'increment de l'IBI se basa en que se basa des de part de l'equip de govern en que l'Estat espanyol els ha obligat a pujar un determinat percentatge en els sous dels treballadors, que també ha pujat el que són els interessos bancaris i que també ha pujat el cost de la vida. Però en cap cas ens han plantejat un pla de contenció de despesa que pugui justificar aquesta pujada. Tot el contrari, s'ha augmentat la despesa superficial i per ficar els tres exemples. S'han contractat a dos càrrecs de confiança, la junta de cap de premsa i un gestor de subvencions que ens costaran vora 80.000 euros a la ciutadania. Tampoc no s'ha buscat alternatives per a ubicar el que és la fira de mostres i ens costaran el lloguer de les carpes aproximadament uns 130.000 euros. Hi ha altres ajustos de despeses generals que s'haguessin pogut fer i que dubtem bastant que es facin. I tampoc considerem correcte l'increment del 5% en uns tramos i de l'11% en uns altres, que afecta la major part de vehicles d'Amposta. Sobretot afecta a cotxes i furgonetes més o menys que tenen a partir d'uns 15 anys i que, segons l'equip de govern, són els que més contaminen, cosa que no és certa. Si el parc de vehicles de la nostra ciutat és més vell del que ens agradaria a tots, potser és perquè els ciutadans no tenen la suficient capacitat econòmica per a poder-se comprar vehicles nous, entenem. Un increment que no van acompanyats d'un pla d'inversions, de reactivació, de reducció de la despesa ni de creixement econòmic per a la nostra ciutat. I això és el que estem reclamant. Manel Ferrer, que va perdre l'alcaldia davant d'Esquerra l'any 2015, assegura que les ordenances per a l'any que ve suposen un increment de la càrrega fiscal en 7 milions d'euros respecte l'any que ell va perdre l'alcaldia.